tenir per menjar, no tenir per poder estudiar, per ser una persona el dia de demà. Pues es tener mucha dificultad en el día a día, en las cuestiones básicas. Es una falta de recursos. Des del primer món, primer tindrien que ajudar-los i després ensenyar-los perquè ells surtin de bon estat. Però primer nosaltres tenim que ajudar i aportar eines perquè ells ho puguin fer. Yo no lo sé. Pues una mica de voluntat i ajudar una mica. Dándole empleos fijos para que ellos puedan crear su propia riqueza. Si ponemos un poco de parte de cada uno, si no, pues no. Siempre habrá por eso, siempre ha habido, pero creo que sí, se puede eso. Crec que no. Crec que no. La verdad es que no. Creo que sí. Crec que la il·lusió hi és, les ganes hi són, però és molt difícil, és molt difícil. Sempre quasi es públic hi haurà el pobre i el ric. Si ayudo a una sola persona a poder tener esperanza, no habré vivido en vano. La esperanza del sueño es el sueño del hombre despierto. Bueno, perquè s'arregli la pobresa i que no passi més fam i això, que s'arregli, que no n'hi hagi més pobresa. Es lo último que se pierde. Tot s'arreglarà.